Hi ha molta demanda amb nens més petits i també molta demanda amb nens adolescents. També ens ve gent adulta, però poder tenir molta més d'aquesta demanda. Quan som menors, moltes vegades el pare o la mare el que necessiten sentir a la consulta és com algú que aprovi el gènere sentit d'aquesta personeta. Però nosaltres no és la nostra funció. Nosaltres el que fem és acompanyar. Llavors, simplement, quan el pare o la mare fan el relat de com ha anat també la infància o l'adolescència, ells mateixos, al verbalitzar-ho, també se n'adonen de la importància i de tot el que ha passat. Clar, depèn del cas, doncs, a vegades s'ha de treballar més amb els pares, a vegades hi ha nens que ho tenen claríssim des del primer moment i ells estan bé, però a vegades s'ha de treballar molt amb els pares o amb els tutors, que són els que potser els hi costa més poder entendre aquesta situació. La família amb menors d'edat sempre tenen la dificultat de pensar de si d'aquesta revelació que fan els seus fills, si serà real o no serà real. Llavors, el que sempre els expliquem és que només la persona que se sent amb un gènere amb el que no ha nascut biològicament, només aquesta persona és la que sap el que sent i com es percep i com es veu identificat, i que l'hem d'acompanyar en tot moment en aquest procés. A nivell de... Quan atenem a les famílies amb aquests menors o més de cara als adolescents, realment a la comarca no identifiquem que hi hagi dificultat a nivell de les escoles o dels instituts, que estan treballant molt bé tot el tema de la diversitat de gènere, i en els companys acostumen a fer molt bon acompanyament. Ens demanen consell des d'instituts i des d'escoles que tenen un menor trans, com abordar, com integrar-ho a la classe, com poder fer una integració transpositiva per aquesta personeta.